M'ha enterat que va tornar. Programa indigne! No, programa indigne! Calla, rubia, no! golpe! La violència de gènere no existeix. Tu! Les ballenes estan extingint-se. Donald Trump mos cau està bé. Enguany a cola pa ser festera major. Ansomi en tasses de Mr. Wonderful. Internet està colmatat d'imbècils que ensenyen la seua vida i la dels seus gats. Mira si darrere de la cortina que no tenen en Ikea. El meu equipo. El meu traje de caperucito rojo. Este és l'uniforme que em pose pa fer programa indigne. Llàstima que siga un programa de doblatge i no se te vega, imbècil. La millor forma de reventar un Ferrari és contra una farola a 200 km per hora. Sí, home, sí. Tu flipes molt, este tio. Este món de merda és el Ferrari. Deixa que jo siga la farola. Sí, sí, molt bé, molt bé. Sí, programa indigne. Torna.